Hola, bona tarda a tothom. Avui tenim el plaer de tenir entre nosaltres el Ricard Soler, d'ICREA Complex Systems, Lab, UPFIBE i Santa Fe Institute of New Mexico, i el Dani López per tal de fer una conferència en record de la recerca que va iniciar el Jorge Wagensberg aquí. Total, que la conferència està organitzada de la següent manera. Primer, el Dani López ens farà una petita ressenya de com el Jorge Wagensberg va iniciar un tema que a partir de llavors ha prosperat aquí a Catalunya. Per tant, el Dani López farà una petita intervenció curta i a continuació presentarà el conferencial que el conferenciant, que el títol de la conferència són Transicions de fase, informació i evolució de la complexitat. Per tant, jo, sense més, dono l'entrada al Dani López perquè ens faci aquesta petita ressenya i ell, a continuació, ja presentarà el Ricard i el Ricard ens oferirà la seva conferència, que esperem que sigui del gust de tothom. Gràcies, moltes gràcies, Àngels. Abans de començar, us he de demanar permís per parlar d'en Jorge Wagensberg com en Wagens. Ho he de fer així perquè pels seus alumnes, jo vaig ser alumne seu, ell no era en Jorge ni era en Jorge Wagensberg, era en Wagens. Totalment el permís. Tens molt bé, totalment molt el bé. permís. És el que fem amb la intimitat. Endavant. Molt bé, moltes gràcies, perquè és la forma carinyosa amb qui parlàvem amb ell, amb enorme respecte, sense cap mena de dubte. Per mi, sincerament, ho he de dir amb tota la força, és el millor professor que vaig tenir, el millor professor que he tingut en els meus anys d'aprenentatge. Va ser el meu professor i, juntament amb en Joaquim Valls, van ser els directors de la meva tesi doctoral. Per tant, tinc enormes deutes amb ells. Una línia de recerca que avui, per exemple, a nosaltres, a Biocom SC, ens ha portat a treballar en epidemiologia matemàtica, a treballar en Covid, i ens està portant a ajudar en la gestió de la pandèmia. Un exemple de les coses que en Wagens va iniciar. Les interaccions són un dels motors de la natura i de la ciència, i lamentablement també en aquests moments un dels motors de la pandèmia. Les nostres interaccions amb en Wagens van començar el curs 1980-81. Això, per als nostres estudiants joves d'ara, els sembla la prehistòria, absolutament. Nosaltres, la meva promoció, estàvem fent segon curs. I una de les coses que vam fer va ser organitzar un cicle de conferències. Un cicle de conferències on un dels ponents va ser en Wagens. Aquelles conferències van cridar l'atenció a l'avantguàrdia, amb raó, perquè eren conferències francament molt interessants, amb ponents com aquest que acabeu d'anomenar. I de cada una de les conferències va sortir un article a l'avantguàrdia. A partir d'aquest moment, en Wagens va ser descobert per el món exterior de la Facultat de Física i el resultat final ja el sabeu. En Wagens va acabar concebent i creant museus de la ciència, de fet, una tasca espectacular i amb uns resultats espectaculars. Però jo diria que el més important és que arrel d'aquell camí que va començar es va convertir en un científic lliure, cosa que té molt més valor del que molts poden imaginar. La segona interacció que vam tenir amb en Wagensberg va ser a quart i a cinquè de llicenciatura i aquest cop la interacció va ser dins de les aules, dins de les assignatures que feia ell. Feia una assignatura a quart i una a cinquè, no recordo el nom de les assignatures, per nosaltres eren Wagens 1 i Wagens 2, el nom de les assignatures que teníem nosaltres, que li dèiem nosaltres. Amb ell vaig aprendre parts de la física que no són gens trivials, com la termodinàmica de processos irreversibles. I, a més, ho vam aprendre com si fos quelcom molt senzill, perquè realment era un comunicador excepcional. Però, especialment, li hem d'agrair que vam aprendre a mirar més enllà de la física. És a dir, que més valuós que la física que vam aprendre amb ell és el que vam aprendre que anava més enllà de la física. A en Wagens li agradava gaudir aprenent, li agradava descobrir nous conceptes, noves realitats, i això ens ho va transmetre amb passió i amb aquesta capacitat de comunicació excepcional. En Wagens no va fer servir mai una transparència o una diapositiva o un PowerPoint. Amb les seves tots de comunicació oral ho transmetia tot de forma excepcional. També és cert que en Wagens no era un home
per crear escola en el sentit acadèmic clàssic. De fet, va fer molt més, crec jo, perquè el que va fer és obrir les portes per escapar-nos de les disciplines clàssiques a molts dels seus alumnes i ens va fer també, com ell, científic lliures per pensar i per actuar. I si avui, per exemple, Biocom SC treballa en epidemiologia matemàtica és perquè ell ens va ensenyar a mirar molt més enllà de la física. I si avui ajudem a la Conselleria de Salut o enviem informes a la Comissió Europea per entendre la situació de l'epidèmia a Europa és perquè en Wagens ens va fer atrevits i ens va fer capaços de tenir personalitat pròpia. Tenim realment, veieu que tenim molts deutes amb ell. En Wagens va ser un científic lliure, intel·ligent, amb una cultura enormement extensa i una persona amb qui jo crec que la comunitat científica tenim un enorme deute. Realment, efectivament, com deia, no va fer escola en el sentit estrictament acadèmic, no va ser un acadèmic ortodox, però va impulsar a molts altres a fer escola i a fer un treball excepcional. Un d'ells, clarament, és en Ricard Soler. En Ricard, ara també permeteu-me que utilitzi el terme proper, perquè per mi segueixen en Ricard. Seguim sent aquells dos nens joves, per dir-ho així, que compartíem espais a la facultat de física, a la de farmàcia, a la de medicina. En Ricard i en Wagens, cal dir que en Ricard també va aprendre al costat d'en Wagens. Els dos, tant en Ricard com en Wagens, tenen, de fet, moltes característiques en comú. Són molt diferents, sense cap mena de dubte, però també tenen moltes característiques en comú. Els dos dominen diverses disciplines. De fet, en Ricard no només és físic, sinó que també és biòleg, però, de fet, no només dominen parts de la ciència. Els dos, per exemple, eren excel·lents dibuixants o il·lustradors. Els dibuixos d'en Wagens eren excepcionals, els d'en Ricard ho segueixen sent. Per tant, són humanistes més que purament científics. Cal dir, però, que en Ricard és un científic ortodox amb totes les lletres i amb mayúscules, amb un índex H que tomba d'esquena, no donaré el valor perquè no cal, simplement aquesta és la frase, tomba d'esquena, perquè ha treballat tant i tan bé que realment és molt difícil poder-li seguir la pista. És un científic realment excepcional per al nostre entorn. Però per mi el més important, com en Wagens, d'en Ricard, és que és una persona amable, acollidora i amb valors humans. I deixeu-me que agafi una frase d'un altre científic, diguem-ne també molt mediàtic, com és l'Eudald Carbonell, que suposo que tots coneixeu. Una de les seves afirmacions més conegudes és «encara no som humans». En aquest cas, jo diria que en Wagens i en Ricard són dos exemples que és possible ser-ho, que podem ser humans. Ells són dos bons exemples del que és ser un home. Deixeu-me acabar dient que em sento una persona enormement privilegiada per haver pogut aprendre d'en Wagens i per haver pogut treballar al costat d'en Ricard. Alguns privilegis la vida difícils de mesurar. Ells ens han mostrat que ens cal trencar les fronteres de la física i d'això n'estic absolutament convençut. Nosaltres som físics, estem a la Societat Catalana de Física, però hem de trencar les fronteres de la física i d'aquesta manera, en el nostre entorn, podrem tenir nous Wagens i podrem tenir nous Ricards. Ricard, endavant. Ja has vist que he estat una presentació informal, però és que també soc un científic lliure. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Espereu, faré compartir la pantalla. Bé, Dani, moltíssimes gràcies per aquesta introducció tan generosa. I també agrair als que m'heu convidat aquesta oportunitat de parlar d'uns temes que crec que us agradarà escoltar, que estan molt, molt, com deia el Dani, a les fronteres entre diferents disciplines i també el meu petit homenatge al Wagensberg, que va ser una enorme influència per la meva vida també. Bé, doncs, us vull parlar una miqueta d'algunes idees que actualment estan en absoluta revolució, que ens porten a intentar explicar l'evolució de la vida, però també dels temes no vius, en termes de conceptes que venen de la física, en particular de la física de transicions de fase, i també de conceptes de la teoria de la informació. Encara que jo us ensenyaré uns diagrames i sortiran algunes equacions, la meva pretensió és, sobretot, que les intuïcions siguin clares.
Sobre l'evolució, és important remarcar una cosa que a vegades no tenim molt present. La teoria de Darwin de la selecció natural ha estat una de les grans revolucions intel·lectuals que han permès, de fet, va ser la primera teoria, si voleu, de la complexitat biològica, que va plantejar una hipòtesi extraordinàriament elegant i simple, no? Quan un li pregunta a un científic què t'hagués agradat descobrir, carai, la teoria de l'evolució per selecció natural, no? Una teoria enormement poderosa. Dit això, vale? I aquesta teoria avui en dia està en molta actualitat, no? El Covid, de fet, és una cosa que ens recorda la importància de l'ecologia i de l'evolució, no? Encara que a vegades a les discussions entre periodistes i tertulians la paraula evolució no surt, és el que està darrere. Però l'evolució implica també una cosa importantíssima que estem encara lluny de tenir ben explicada, que és l'origen de les grans innovacions. Val? Com emergeix la vida, com emergeix la complexitat des del punt de vista de les cèl·lules, la multicel·lularitat, com apareix el llenguatge, com apareix la intel·ligència, d'acord? I això us poso només una llista d'algunes preguntes que encara ens estem fent, val? Perquè encara no les hem resolt. I aquestes preguntes es porten a d'altres preguntes. Val? En particular, us intentaré convèncer, doncs, que diferents aspectes del que veiem a l'evolució de la vida sobre la Terra requereixen una explicació, d'acord, que té a veure amb idees profundament implicades dins de la física, val? I també de la teoria de la informació, val? Que tenen a veure, doncs, en si hi ha universals en els sistemes vius. El concepte universal en física és un concepte molt important. Si podem interpretar aquestes transicions evolutives, no? És a dir, les grans transicions com a fenòmens físics, en cert sentit, fent una gran abstracció, val? I en aquest sentit, doncs, un dels treballs que ha tingut més influència dins de no només de l'evolució, sinó que s'ha acabat traslladant a molts altres terrenys, és el treball que van fer fa anys el Eeyore Shachmari i el John Maynard Smith, on van proposar aquesta idea, el concepte de grans transicions evolutives. Transicions on passem d'un tipus d'estructura, un tipus d'informació, de fet, a un altre tipus d'estructura, a una escala més gran, i amb una primera lliçó important, no? Que és la necessitat de que el Wagensberg va ser dels pocs que va insistir molt en això, no? El core de la complexitat, abandonar el reduccionisme. És a dir, no intentar explicar un fenomen a una escala superior, un fenomen que emergeix, a partir de les propietats dels elements que estan a darrere. Vale? Us vull donar un exemple més per centrar, perquè a vegades es diu que definir complexitat no és fàcil, que hi ha moltes definicions, però jo crec que sí que hi ha una definició bàsica. No? Tenim complexitat quan tenim propietats emergents, és a dir, quan a una escala observem propietats que no podem explicar a l'escala petita, i el millor exemple per mi, que més m'agrada, és un termiter. Vale? Amb un termiter, que és una estructura que pot ser enorme, pot tenir uns quants metres d'alçada, sembla, de fet, una obra d'arquitectura i d'enginyeria. Qui ha fet això? Doncs ho ha fet les termites, que són cegues, que es comuniquen amb els seus veïns de manera relativament simple a través de senyals químiques, i, òbviament, és el col·lectiu el que construeix tot això. Si ens passem, per molts anys que ens passem mirant una sola formiga, una sola termita, mai entendrem d'on sorgeix la complexitat a l'escala superior, que està a tres ordres de magnitud de l'escala dels individus i les seves interaccions. Val? I malgrat que això sembla misteriós i que dius, oh, pues, com dimonis passa això? Doncs tenim teories per explicar això. Val? Bé, doncs, fa uns anys vaig organitzar un workshop a l'Institut de Santa Fe i un de posterior que està relacionat, on vam precisament intentar començar a fer una mica un programa d'atac del problema de les transicions evolutives, pensant en un marc teòric que seria el següent. Jo no puc viatjar amb el temps, amb una màquina del temps, a veure com van passar les coses. Podem inferir moltes coses, val? Però també podem fer una cosa diferent, no? Una mica com deia el Feynman, de si no puc construir una cosa, no l'entenc. Doncs podem construir coses, les podem generar. Les podem fer al laboratori, i ara veiem la gran revolució de la biologia sintètica, que és una part de la recerca del meu laboratori. Podem fer que, per exemple, robots evolucionin, és a dir, no només que tinguin un software i un hardware, sinó que això evolucioni, i per tant intentar abordar problemes com pot aparèixer el llenguatge. I també disposem d'unes eines molt poderoses des de la física estadística, val? Que ens permeten fer abstraccions, val? Que sabem, per els èxits de la física,
que funcionen força bé. Vale? Arrel d'un d'aquests workshops va sortir aquest especial de Philosophical Transactions, on hi ha una bona quantitat d'articles, val? I en particular hi ha un èmfasi amb la idea aquesta de buscar mecanismes universals, val? Que la física ens dona tota la inspiració, per abordar aquests problemes, val? Que, com deia abans, no estan resolts encara. I jo en aquesta xerrada vull passar només sobre alguns, perquè la llista és molt llarga, val? Intentar donar-vos una mica la perspectiva de què podem averiguar. I aquí és el meu petit recordatori de que ara mateix les idees de teoria de la informació, hi ha idees realment molt noves i molt poderoses, com tot un camp que es diu la termodinàmica estocàstica, on no només un fica les idees clàssiques de termodinàmica, sinó que la informació apareix de manera molt explícita, de manera que pot reformular moltes coses. La idea d'ecologia, l'ecologia com molt central, i la idea de que informació i termodinàmica estan connectades. Val? En aquest sentit, el Wagensberg va tenir claríssimament una intuïció absolutament encertada. Us he posat també aquest article de termodinàmica de l'evolució biològica com un recordatori perquè quan va sortir aquest article de investigació i ciència, jo era un estudiant i recordo que em va impactar moltíssim, que vaig dir, ostres, podem fer una teoria física, apropar-nos a la biologia i a l'evolució de la biologia a partir de la termodinàmica. Val? Un article preciós. I vull confirmar el que deia el Dani. El Wagensberg, a la Facultat de Física, va ser el meu millor professor. Recordo anar a les seves classes i sortir de cada classe esbarat, no? Dient, tinc que anar corrents a la biblioteca a buscar informació sobre això. Val? I, òbviament, aquesta perspectiva vaig tenir el privilegi de poder entrenar-me mentalment precisament amb aquesta idea de que la informació, l'ecologia, l'evolució, la termodinàmica formaven part de disciplines que estaven connectades entre si. Bé, en evolució tenim una sèrie de problemes importants que ens indiquen que necessitem bones teories. No? Una, per exemple, és el paper de la història. No? Quin paper juga l'atzar, no? Que també era un dels interessos del Wagens, no? L'atzar com a una part vertebradora de la complexitat. El Stephen Jay Gould, el que teniu aquí a la vostra esquerra, un dels grans paleontòlegs del segle XX, va proposar la idea de que, de fet, l'atzar ha de jugar un paper importantíssim, perquè si fossin capaços de tirar enrere en el temps i anar-nos a fa 550 milions d'anys aproximadament, quan té lloc un dels events més interessants de la història de la vida, passem d'una biosfera relativament simple, marina, no, la Terra encara no hi havia res, a una biosfera enormement, enormement complexa on pràcticament s'inventen totes les formes de desenvolupament que existeixen. Aquesta revolució, no, ens deia el Gould, si anéssim enrere en el temps i poguéssim tornar a passar el que dèieu la cinta de l'evolució, no, repetir l'experiment, què passaria? I en Gould el que proposava és que la biosfera que veuríem seria absolutament diferent. L'atzar juga un paper fonamental. La història és molt important. És així, i fixeu-vos, és una pregunta important, i sembla que no podem dir res sobre això, no? Perquè no podem fer aquest experiment. Vale? D'aquí un moment us ensenyaré que sí. D'altra banda, hi ha aquesta altra observació fonamental, molt important, de que, malgrat les possibilitats d'inventar coses a l'evolució, curiosament, moltes vegades, exactament el mateix disseny és el que es descobreix una vegada i una altra vegada de forma totalment independent. Aquest llibre, Life Solution, sona com un llibre d'autoajuda, però no ho és. És un llibre de precisament d'aquest problema que s'anomena en evolució la convergència evolutiva, no? aquesta repetició d'estructures que apareixen una vegada i una altra vegada. El que teniu a la vostra dreta és Per Albert, també un gran científic que desgraciadament va morir molt jove, que proposava també aquesta idea, que deia la lògica dels monstres, no? De que hi ha unes restriccions molt importants i que la biosfera és la que observem, val? Que probablement si tornéssim a repetir l'experiment, la biosfera seria diferent, però familiar, val? Que les mateixes coses es reinventen. Bé, us poso aquí la foto dels ulls perquè és un dels exemples favorits, no? Els ulls dels vertebrats, però també dels pops, i també, fins i tot, la d'algunes meduses, i fins i tot d'un organisme unicel·lular que es va trobar que està a l'oceà, que forma ulls a dintre seu a partir de bacteris que estan a dintre, un ull que, si el veieu, al microscopi electrònic dieu, és un ull com el nostre. És un ull com el nostre. És una bogeria com una casa. Bé, doncs, malgrat que tots aquests ulls s'han
acabat formant amb el mateix disseny, vale? El cristallí, l'estructura aquesta de càmera fotogràfica, etc., s'han inventat de manera totalment independent. Vale? Sorgeixen moltes qüestions a partir d'aquí, per tant. No? Hi ha universals, això que veiem són universals, i són universals amb una connexió amb la física. El paper de l'atzar, el paper del bricolatge, una cosa molt important, que és que l'evolució ho reutilitza constantment. No? No és com un enginyer que en principi pot renunciar a tot i fer una cosa totalment diferent. No? L'evolució no pot fer això. Quina és la rellevància de la computació i la informació? Això ja com anirem comentant. Val? Etcètera, etcètera. Hi ha moltes més coses que dir. I això, aquestes transicions evolutives tenen a veure amb les transicions de fase. Val? Les transicions de fase en física són fenòmens coneguts de fa molts anys. Val? I les veiem quotidianament. Un líquid que es transforma en vapor quan l'escalfem molt o es transforma en gel quan el refredem. Però aquestes fases passen en punts concrets i tenen propietats qualitatives molt diferents. Val? Això no està dient alguna cosa? Està connectat amb aquest problema de l'evolució? Bé, doncs, la primera cosa que farem és pensar en el següent. Val? La física estadística, avui en dia només dic que hi ha milers de científics treballant precisament en intentar atacar aquest tipus de problemes de la biologia amb eines que venen des de la física. Per què? Perquè en física hem descobert una cosa molt interessant, el que us deia abans. A partir de models molt simples que renuncien a la complexitat dels elements que formen les unitats del sistema, podem explicar propietats i comportaments a una escala més gran. La primera cosa, podem aprendre alguna cosa de models que serien sintètics, vale? Basats en la modelització artificial. Doncs bé, un exemple que a mi m'encanta, que crec que és molt, molt revelador, és el treball que va fer en Tom Ray, que ja veureu que connecta amb diverses coses que parlarem, fa ja uns quants anys, als 90, on pretenia explicar una pregunta genèrica, una pregunta molt fonamental, que és a dir, per què hi ha tanta complexitat a l'ecologia? Vale? Això és una cosa que també en Wagensberg i en Margalef es plantejava molt, no? Per què tanta diversitat de formes, d'estructures i de formes lògiques de funcionar? I el Tom Ray va decidir el següent. Ell és un ecòleg que treballa a Costa Rica, vale? És un ecòleg de veritat, per tant, no sospitós de res. I el que va fer va ser agafar el seu ordinador. Ara és una cosa molt comú. En aquella època, doncs, poques persones al món atacaven els problemes d'aquesta forma. Va decidir fer el següent. Al meu ordinador ficaré una sèrie de... Us explico de manera molt simple. Val? Un conjunt de programes idèntics, val? Que l'únic que intentaran fer és reproduir-se utilitzant la memòria de l'ordinador. O sigui, no parlem d'espècies, no parlem de sistemes vius, parlem de replicadors. Val? I l'ecosistema quin és? Per què es competeix aquí? Doncs per la memòria, val? Que és un recurs limitat. Quan aquests programes es reprodueixin, val? Poden morir, es poden reproduir. Quan reprodueixin, li donem l'opció que puguin fer un error. Per tant, aquest error pot ser letal, de fet, val? Però pot donar-li algun avantatge. Què va passar? El Tom Ray no s'esperava el que va passar. Primer, va haver-hi una selecció de programes que replicaven més ràpidament. Per què? Doncs perquè havien perdut algunes parts del seu codi, val? Que no era necessari. I en biologia sabem molt bé que els més petits, els que són més compactes, es repliquen més de pressa, perquè costa menys. Val? I darrere d'això, ja que ho menciono, estava una pregunta que el Wagensberg es va fer i ens va repetir mil vegades. No? Com és que hi ha complexitat? Si replicar-te ràpidament és el millor, doncs per què la biosfera no està plena de bacteris? Ja està. D'on surt la complexitat? Val? Una pregunta molt important, va? Que crec que comencem a respondre ara. Doncs bé, els primers programes eren més petits. Després van sortir uns altres programes que replicaven molt de pressa, però resulta ser que, com que tu pots mirar l'ecosistema aquest artificial amb lupa, i com que ets 10 i pots mirar tot el que hi ha, resulta que no es podien replicar ells sols. Eren paràsits. És a dir, ells feien servir el codi d'altres programes i s'aprofitaven per replicar-se. Els paràsits, eh? Molt important. Els paràsits són fonamentals en l'evolució de la vida. Després, resulta ser que apareixien unes noves seqüències, val? Uns nous programes, que feien una cosa molt divertida, i és que un paràsit què fa? Un paràsit et reconeix, val? Els paràsits, el Covid no ens infecta, no infecta segons quines espècies, a nosaltres sí, val? Hi ha un reconeixement que té alguna cosa a veure amb la informació genètica. I clar, una forma d'evitar els paràsits és barrejar aquesta informació. Això és el que anomenem sexe, val? La recombinació d'informació. S'inventa, una nova innovació,
el sexe. I més tard, resulta que apareixien grups de replicadors, de programes, que ningú d'ells era massa bo, copiant-se, però que cooperant entre si, sí que ho aconseguien. Val? La cooperació, que moltes vegades no tenim, aquesta idea que és molt important, de que a vegades es parla de l'evolució, la supervivència del més fort. No, no, el que ha donat realment potència a l'evolució no ha estat això, ha estat la cooperació. La cooperació està darrere de pràcticament totes les grans innovacions i del nostre èxit com a espècie. Fixeu-vos que interessant. A més, això passava de forma puntuada, val? De forma sobtada. Que interessant, perquè no és una biosfera real, ni molt menys, però ha replicat uns quants, anem a dir-li, universals de l'organització de la vida. Val? Paràsits, sexe, cooperació. Val? Suggerint que hi ha algunes coses que transcendeixen els detalls de la pròpia estructura viva. Vale? Nosaltres hem treballat això en altres direccions, no m'ho explicaré perquè és molt llarg, però hi ha més coses que també s'han anat descobrint, i és que, per exemple, el fet de que considerem la física dels objectes, de que els objectes dels sistemes vius, els agents, tenen estructura a l'espai, indueix noves innovacions. Val? Bueno, anem a fer una revisió d'alguns sistemes només, val? I procuraré explicar-ho de manera més entenedora possible. Primera etapa, si pensem en la vida, necessitem que hi hagi complexitat química, necessitem diversitat. Val? La vida comença d'alguna forma, que encara hem d'esbrinar, amb la complexitat química. Hi ha els experiments clàssics de Miller i avui en dia s'està vivint també, jo crec, una revolució a la nostra abordatge de la química del possible en aquest món prebiòtic. Val? Primera transició de fase interessant, val? Que té a veure amb una cosa que necessitem, que observem en la vida, val? I és que les molècules vives han decidit, no, trencar, es diu que trencar la simetria. Si agafem qualsevol molècula amb una barreja que fem al laboratori, trobarem molt sovint, que solen haver-hi com dues formes. No? Una és la imatge especular de l'altra, es diuen que són formes quirals de la molècula. Val? I una és diferent de l'altra. Si agafeu la imatge del mirall, en aquest cas és una alanina, que és un aminoàcid, i diguem-ne, la passeu al món de l'altre cantó del mirall, no són iguals. Val? La seva estructura a l'espai no és la mateixa. Curiosament, la vida ha decidit per una banda o per una altra. No? Els aminoàcids tenen una quiralitat, els àcids nucleics tenen una quiralitat, val? I pensem, aquest és un dels exemples macos, que això té a veure amb un accident, val? El que us dèiem abans, el paper de l'atzar, un accident congelat. Què és millor, ser levo o dextro? No? Res és millor. No? En principi, això no té més importància. El que sí que no va bé per la maquinària molecular dins d'una cèl·lula és tenir la barreja. Els enzims, quan agafen aquestes molècules, val? O qualsevol altra cosa, operen de forma que sempre tenen algun tipus d'estructura que reconeix una organització estructural geomètrica. No? Si tinguessin que reconèixer les dues i combinar-les, això seria un merder com una casa. Bé, doncs, una de les teories més maques que hi ha, val? Sobre això és una teoria que matemàticament és molt fàcil d'escriure, on essencialment el que tenim és tenim dos candidats iguals que poden donar com a resultat la dominància d'un tipus o de l'altre. I com s'assoleix la dominància? Doncs simplement perquè si algú dels dos, imaginem que els dos es poden copiar ells mateixos i donar més molècules del seu tipus. Bé, doncs si competim, si tenim en un espai finit, aquesta capacitat dels dos de proliferar, però amb recursos finits, automàticament porta a que es decideix una cosa o l'altra. Vale? I ha passat el mateix històricament en sistemes com la tecnologia. Per què fem servir rellotges horaris i no antihoraris? I sempre hi ha una explicació del rellotge de sol i tal i qual. No, no. Simplement els rellotges horaris i antihoraris existien en algun moment de la història, vale? Però s'ha acabat, simplement perquè ens agrada fer servir el mateix que els altres, s'ha acabat amplificant aquesta diferència i l'observem en molts altres llocs. No? Les petxines, per exemple, que tenen quiralitat, doncs podeu comprovar-ho. Si agafeu qualsevol espècie, veureu que la gran majoria tenen una quiralitat i de tant en tant, com passa amb els esquerrans i els dretans, vale? Doncs alguna va a l'inrevés. No? I això ens ha donat pistes de quins són els mecanismes. Una segona transició de fase, que és interessant. Fixeu-vos que en aquest sistema d'aquí, vale? La decisió és entre dreta o esquerra,
Val? I és qualitativament diferent, encara que simètrica. Per això parlem de trencament de simetria. Una altra cosa important que demostra la potència de la teoria. Val? Pels anys 70, aquests dos d'aquests personatges, Manfred Eigen i Peter Schuster, van plantejar-se el següent. Què passaria amb una biosfera antiga, prebiòtica, vale? Si tinguéssim molècules que poguessin replicar-se, d'acord? Elles mateixes, això podria passar, per exemple, amb RNAs que es poguessin copiar, ajudant-se els uns i els altres, suposem que es poden replicar. I una cosa inevitable i molt important, també connectada amb la teoria de la informació, és el fet que mai es pot fer una replicació totalment fidedigna. Sempre hi ha errors. L'error és una part intrínseca de tot, de l'univers. Bé, doncs, què passa si tenim errors? I el que ells van descobrir és el següent. Fixeu-vos, imagineu-vos mentalment que els vostres individus són cadenes, vale? Podeu pensar en cadenes d'àcids nucleics o simplement de zeros i uns, és igual. Vale? És el genoma. Imaginem que aquest genoma es pot copiar, vale? Però quan es copia, els descendents poden tenir mutacions. Vale? Un zero es converteix en un 1 o un 1 en un 0. Bé, la mutació és interessant en biologia, és una part dels motors que genera evolució, però també és un problema. Si hi ha masses mutacions, el que pot passar, i que observem molt, molt sovint, és que perdem la informació. Vale? Penseu que les nostres cèl·lules constantment tenen una maquinària extraordinàriament rica, vale? Que permet evitar els errors. Eh? Els errors tenen conseqüències que no volem. Vale? La mutació i les malalties proliferatives, com el càncer, estan directament lligades. Volem mutació perquè ens dona diversitat, però la volem controlar. I Eigen i Schuster van descobrir una cosa interessantíssima, i és que hi ha un límit, hi ha el que van anomenar la catàstrofe d'error o el llindar d'informació. Quan la tassa de mutació passa a un llindar, tenim una transició de fase. Val? De què a què? Doncs d'una fase on tenim la informació preservada, vale? Les cadenes tenen una certa diversitat, però la informació important està allà, a una fase on es perd totalment informació. Ja no hi ha cap mena de selecció darwiniana. Només comentar-vos, això es pot formalitzar d'una manera molt elegant, de fet, nosaltres ho expliquem a classe a primer, de bioenginyeria. Hi ha una predicció de la teoria, dels anys 70, que on Eigen i Schuster van dir la tassa de mutació crítica, a la qual té aquest salt d'informació a pèrdua d'informació, ha d'anar com l'invers del tamany de la cadena, de la longitud del genoma. I això es podia calcular molt bé. En aquell moment no hi havia pràcticament cap estimació de les tasses de mutació. Per tant, no se sabia el que hi havia. Val? Bé, doncs, els virus de RNA en particular, val? Que són sistemes que el que intenten de fet és maximitzar la diversitat, val? Els virus viuen a la catàstrofe d'error. Viuen just en aquella frontera. Això té enormes implicacions. Val? Primer, que ens indica que el sistema ha evolucionat espontàniament cap a aquest límit, cap a la transició de fase, que podem empènyer els sistemes més enllà d'aquesta transició, i com que és una transició d'existència a no existència, o d'informació a no informació, això té unes implicacions molt grans, i l'anàlisi de genomes permet confirmar aquesta idea, la predicció d'Eigen i Schuster. Si seguim tirant d'això, hi ha una altra transició de fase importantíssima que va molt més enllà del que estic explicant aquí, de fet, que és la idea de percolació. Val? Que Stuart Kaufman, als anys 80, doncs, va introduir com una forma d'explicar una emergència de la complexitat en un univers on encara no tindríem cèl·lules, tindríem molècules que interaccionarien entre si, que es podrien ajudar a replicar-se entre elles. Val? I la pregunta important aquí era quines condicions necessitem perquè aquest sistema s'automantingui, perquè em doni un sistema que jo pugui dir com un precursor de la vida. Val? Bé, doncs, en la teoria de grafs, i avui en dia tot això també s'ha posat enormement d'actualitat, des de fa 20 anys que va començar la revolució de les xarxes, sabem, és una cosa important, que si jo tinc un sistema que podria imaginar com un conjunt d'elements abstracte, vale? Ara els anem connectant, vale? A l'atzar, cada dos, ja decidim o no, amb una probabilitat, si els connectem. Sabem una cosa, vale? que és preciosa, és molt maca, i és que a mesura que anem connectant, tindrem més i més, conjunts més i més grans d'objectes que estan relacionats entre si. Però hi ha un punt de transició, hi ha un punt en concret, vale? Quan passem aquest llindar, on de sobte el sistema es connecta de manera
totalment majoritària. Val? I passem, això és important, de no tenir un sistema a tenir un sistema. Val? Stuart Kaufman, ja també vivim una època on això està començant a poder-se demostrar, va fer la conjectura de que si creuàvem el número de reaccions un cert llindar, inevitablement tindríem el que va anomenar cicles autocatalítics, sistemes de creació i que s'automantindrien en el temps d'un ordre molecular, ¿vale?, que ja, no, ja s'apartaria de la química inert. ¿Vale? Aquesta és la gran pregunta, de fet, no? Què diferencia la química de lo no viu de la química dels sistemes vius, no? I com es fa la transició. ¿Vale? Sobre això només comentar dues coses. Hi ha tota una part molt actual d'aplicar aquesta termodinàmica estocàstica, explicar aquest tipus de fenòmens. Aquest està en Jordi Piñero, amb el que hem treballat una mica sobre aquest tema. I també una cosa que és molt maca de veure és que, amagat darrere de totes les xarxes moleculars que veiem, per exemple, en els metabolismes, amagats allà estan els fòssils d'aquests cicles autocatalítics, no? Que comencem a poder veure. Val? Què passa amb el codi genètic? Val? Perquè ara avancem una mica més. Suposem que ja estem en els sistemes vius i que tenen un codi genètic, val? Que moltes vegades erròniament, i tinc que dir que els meus col·legues físics a vegades ho fan especialment, erròniament s'associa el DNA com la vida, val? El codi que ho explica tot. I això està lluny de ser així. Erwin Schrödinger va tenir aquesta intuïció fabulosa. Val? Aquí teniu l'edició de la col·lecció de metatemes que portava el Jorge, o millor dit, el Wagens. Va publicar aquest petit llibret anys abans que Watson i Crick es posessin les piles amb el tema del DNA, on va fer una conjectura preciosa. Va dir, sigui el que sigui, us resumeixo de la meva manera, sigui el que sigui que està darrere, que ell sospitava que eren els àcids nucleics, del que ens explicaria la vida i com es replica, ha de ser un cristall aperiòdic. Val? Aquesta és una intuïció increïble, perquè fixeu-vos, l'ADN què és? És una estructura enormement regular. Val? Si mirem, no ens fixem en la seqüència, veiem essencialment un sistema totalment periòdic, però dintre d'aquesta periodicitat amaga aquesta capacitat de fer una aperiodicitat, no? Que és tenir les bases, el codi, ordenat en possibilitats astronòmicament grans de seqüències. Què hem descobert fent estudiant amb models, val? Que és universal en el codi genètic? Una primera observació, i us ho resumeixo molt, és podem fer una exploració. Vale? Recordeu que el codi genètic, us ho reviso molt ràpidament, es basa en tenir per cada aminoàcid, que són 20 aminoàcids, val? Combinem tres lletres, que s'anomena un codó, de nucleòtids, que decideixen quin aminoàcid va en una cadena. Val? Tot això té un procés enmig, no ens hi fiquem ara. Però hi ha un codi, d'acord? Bé, doncs, hi hauria molts codis possibles per fer aquí. Per què el codi que tenim nosaltres? Té alguna cosa d'especial? Bé, doncs, sí, té algunes coses d'especial. Un estudi de Freeland i Hurst, de fa ja uns quants anys, van agafar i es van inventar amb l'ordinador, vale? Molts codis possibles, i van mirar lo bons que eren a l'hora de cometre errors, vale? D'acceptar errors a la codificació. I van descobrir que, doncs, que el nostre codi és, com diuen ells, és un en un milió. Realment és el millor. Val? Només ja sembla que hi havia un que era una miqueta millor. D'acord? I podem averiguar alguna cosa més? Doncs només us resumeixo molt. Hi ha un investigador en Tilsty que el que va descobrir és que si això ho poso en termes de teoria d'informació, vale? De passar d'aquesta informació del ADN a les proteïnes, val? Ho podem formular de manera igual que un canal de comunicació i comprovar que aquest codi especial, val? Que minimitza una funció, d'acord? Doncs resulta ser que està a la frontera d'una transició de fase, vale? On tenim moltíssimes avantatges, vale? En quant a fidelitat i plasticitat. Val? Bueno, un exemple que m'encanta a mi per demostrar la potència que té fer teoria des dels previs, val? De no saber moltes coses, i entrem amb les cèl·lules, és la idea que va tenir en von Neumann. Von Neumann, als anys 50, molts pensem, i molta gent pensa que la mort prematura de von Neumann i d'Alan Turing
van impedir que la història de la ciència fos realment diferent, perquè tant un com l'altre, al final de la seva vida, estaven precisament amb aquesta cerca de lleis que tenien a veure amb la vida, els sistemes vius. Von Neumann va tenir aquesta idea següent. Ell va pensar, com un matemàtic, era un dels grans matemàtics del segle XX, què necessitaria jo per tenir una màquina amb capacitat d'autoreplicar-se? Aquesta és una pregunta interessant, perquè fixeu-vos, si us pregunto què fa la vida diferent, una de les coses claríssimes és es pot replicar ella mateixa. Val? I va arribar a aquesta conclusió, en el seu article, val? No gaire temps abans de morir, on va arribar a la conclusió de que una màquina que es repliqui té que tenir una seqüència d'instruccions que, per una banda, escopien quan escopia la màquina, a la vegada que dirigeixen el procés. Val? I va arribar a aquesta conclusió de que ha d'haver-hi un duplicador que copia les instruccions, un constructor, les instruccions donen lloc a una sèrie d'operacions que permeten guiar la construcció, i un controlador. Quan li ensenyes aquest diagrama a un biòleg celular, o un biòleg en general, et dirà, clar, sí, això és la lògica celular. Val? Penseu que von Neumann parlava d'això uns quants anys abans de la biologia molecular. No sabíem res de l'ADN, res de les polimerases, res del que està en aquest diagrama que avui reconeixem perfectament. Què suggereix això? Una cosa interessantíssima. I és que potser la lògica del que anomenem una cèl·lula, que és l'únic bloc mínim de construcció del que podem parlar, potser és única. Si algun dia trobem vida en un altre lloc, és molt possible que l'organització, la lògica, sigui aquesta, universal. D'acord? Bueno, sobre això hi ha més coses que crec que me les saltaré, perquè si no explicaré massa coses, però hi ha coses divertides, com per exemple el fet que quan Alan Turing, que va formular la primera i més important teoria general de la computació, va pensar en com, quina era la idea abstracta d'una màquina que computa coses, ho va fer en termes d'una maquineta que llegeix una cinta, vale? I que pot escriure sobre la cinta. No? Que curiós que dintre de les cèl·lules veiem aquestes minimàquines de Turing, no? Que llegeixen cintes, vale? I suggereix una altra vegada que també hi ha universals bàsics. Vale? Podem fer una cèl·lula artificial? Sabem ja què cal per això. Bé, jo soc dels que pensa que no estem tan lluny ja, ja us intentaré convèncer de per què. Hi ha una sèrie de solucions i de formes de veure aquest problema, que és una mena d'espai de possibles cèl·lules artificials, on també estan les cèl·lules naturals. Encara no estem allà, val? Encara no ho hem aconseguit. I per què? Perquè ens falten coses molt importants que la física ha d'ajudar que puguem construir. Hem trobat, en particular, models físics, que és un treball que fèiem amb el Harold Federman fa uns quants anys, on el que fem és simular, utilitzant el que fan els físics, els hamiltonians, potencials, etc., un sistema que pot ensemblar-se, d'acord? Aquest treball en particular va demostrar doncs, que això és com nanocèl·lules que poden créixer i es fan inestables i es divideixen, val? Que és el que pensem que podria haver passat amb la vida al nostre planeta. Val? Bàsicament, en models físics podem fer-ho. I és interessant perquè això ens suggereix que si trobem els elements adequats, això no ha de ser impossible. Hi ha més formes de fer-ho, utilitzant estructures de Turing, sí, altres mecanismes que proposem des de la teoria i que crec que comencem ara a estar en posició de poder veure'ls al laboratori. Això és un treball que vam fer amb el Javier Macía també fa uns quants anys. Però estem encara aprenent. Estem encara aprenent, en particular, una cosa importantíssima. Sembla una tonteria, però perquè una cèl·lula es repliqui, val? Tots sabem que en física aconseguir una estructura esfèrica és molt fàcil, no? Si fas, jo amb els fills faig molt, no? Fer bombolles de sabó, és molt fàcil, perquè l'energia mínima que necessites per això és favorable a que es formi aquesta estructura. Fer créixer un objecte que ha de formar-se i dividir-se, per simple que sembli, no és fàcil, val? La vida ho fa permanentment, constantment. Però com va començar això? Necessitem aprendre molt de la física. És un article de Physical Review Letters molt maco pels físics que us interessen aquest tipus de temes, perquè es planteja realment a l'espai de l'opossible. No? I pensem que hi ha moltes coses que encara no hem explorat sobre aquest espai. Vivim una època revolucionària també perquè al laboratori per primera vegada comencem a tenir sistemes més eficients de buscar solucions d'aquest estil. Aquest és en Lee Cronin, un químic genial que ha muntat un sistema al laboratori on per primera vegada el que s'ha fet és agafar components, aquest en particular, el que es fa és
No porta cèl·lules, però sí que fa aquesta mena de li diuen lipid droplets, que seria com gotes de lípids, no? Combinant diferents components, té una màquina que essencialment fa com un experiment d'evolució buscant, per exemple, aconseguir que els sistemes es divideixin, val? O es moguin. I aquest sistema, que està molt recent, aquest, a través del 2014, quan es va començar, ha permès començar a veure que fent servir l'evolució podem realment abordar el problema de les condicions necessàries. Val? I el que us he dit fins ara, de fet, fixeu-vos que té a veure amb un mapa, una visió, que amb el Chris Kempes de l'Institut de Santa Fe estem intentant també desenvolupar, dels events inicials de la vida com transicions de fase, transicions que marquen el canvi d'un tipus de comportament o estructura o informació amb un altre. Un salt més és la multicel·lularitat, val? Una cosa que va ser essencial a la vida i que planteja les seves preguntes és com passem de sistemes unicel·lulars a sistemes multicel·lulars. Tornem a aquest problema genèric de multicel·lular vol dir més complexitat, més cost. Val? D'on surt això? Perquè el barat és que tots siguin unicel·lulars. No? Però la multicel·lularitat ha passat com a mínim 25 vegades independentment a la història del nostre planeta. I és també dels darrers 10 anys un dels camps on estan passant més coses i més interessants. Val? Perquè resulta ser que al laboratori podem aconseguir que evolucioni de manera artificial la multicel·lularitat. D'acord? Posant cèl·lules individuals en condicions especials que els obliguen a buscar l'agregació, s'agreguen i passen més coses que no esperàvem. I aquí també la física ha estat i està ara mateix resultant una guia importantíssima. Per què? Doncs perquè una cosa que la física també ens ha ensenyat és que la interacció entre elements que poden ser molt simples, com per exemple, imagineu el següent, val? Teniu cèl·lules, que en el meu cas seran boletes, que aquí serien com de dos tipus, vermelles i grogues, i el que fem és, suposem que jo m'acosto a tu, m'enganxo, i es pot definir en termes d'energies, val? Amb una certa probabilitat. I potser no m'agrada tant enganxar-me a mi mateix. I potser no m'agrada tant estar en contacte amb l'exterior. Això es pot formular amb unes matrius, amb uns models molt senzillets, val? On de forma autoorganitzada, val? Concepte clau en la complexitat, el sistema acaba arribant a una configuració, un cop més minimitzant una energia, val? Que crea estructures de manera espontània. Val? Aquí en tenim unes quantes. Bé, doncs, una cosa que ens hem preguntat, que jo penso que és molt important, és abans de la multicel·lularitat, com la coneixem, doncs penseu que qualsevol organisme multicel·lular del món modern, la genètica és essencial, val? A l'hora de prendre decisions. Val? En particular, una cosa que és comú de tots és que hi ha el que s'anomena un cicle vital. És a dir, jo acabo donant cèl·lules, creant cèl·lules dintre la meva estructura que poden abandonar l'organisme i tornar a començar una altra vegada tot el procés. Però abans de que tinguéssim genètica, què va passar? No? Nosaltres li diem les precondicions. I un experiment molt senzill que vam fer va ser, suposem que no tinc gens, però que tinc unes cèl·lules, i això es veu en bactèries, que poden canviar estocàsticament, vale? Aleatòriament, d'un estat a un altre. I aquests estats doncs, fan coses diferents. I vam dir, vale, suposem que fem el següent, us explico molt breument. Suposem que una d'aquests tipus de cèl·lules, vale? Doncs, les dues cèl·lules agafen nutrients de l'exterior, però suposem que hi ha un tòxic, vale? I això també és important, vale? Els problemes, les barreres de selecció que crea l'ambient. Un tòxic que és dolent per les dues. Suposem que una cèl·lula té capacitat, la 2 aquí, d'agafar el tòxic i degradar-lo, vale? Metabolitzar-lo. Això té un cost i, per tant, aquestes cèl·lules ja no poden reproduir-se tant. I això és un punt important. No? La pèrdua en una direcció dona un guany en una altra direcció i la resposta és que sí. I es va sorprendre molt perquè sota condicions que són molt generals i també en presència de transicions, algunes coses poden passar, algunes altres no, es creaven aquestes estructures que veieu aquí a dalt a l'esquerra o aquestes, val? Que eren com vam anomenar protoorganismes, és a dir, estructures amb una gran organització amb un interior i un exterior que no són organismes reals, no? Insisteixo, aquí no hi ha gens, d'acord? Però que curiosament apareixien de manera espontània sota aquest ambient, d'acord? Que era una barrera selectiva important. I ens diu coses molt importants, no només que poden aparèixer multicel·lularitat, és a dir, diferents grups de cèl·lules fent tasques diferents,
sinó que estructuralment la forma és un precursor de coses que veiem al registre fòssil, val? Com aquests fòssils que veieu aquí a sota, que són fòssils microscòpics i que, qui sap, si podien estar relacionades amb aquestes estructures. Això ens ha portat també a pensar en gran, pensar en l'espai de les possibilitats. Val? Recordeu que una cosa important que ens preguntem és tot possible o la biosfera i la vida està limitada a aquest tipus d'estructures? Val? I la nostra conjectura és, un cop més, que hi ha limitacions molt importants. Val? No tot aquest espai es pot omplir. Bé, i arribem a la part final, a les transicions, em salto moltes, ho sento, a transicions que tenen a veure amb la complexitat cognitiva. Val? Només comento això, aquest és un article molt maco d'Eva Jablonka i Marion Lamb, on plantegen aquest problema. No? Quan apareix la cognició? Quan apareix una cosa que jo puc identificar com reconèixer l'ambient extern, capturar la informació, processar-la i respondre a això? Val? I sobre això hi ha molt, molt de treball fet i molt de treball en marxa, incloent l'estudi de la cognició robòtica. Val? I aquí també hi ha transicions de fase que tenen a veure en quan tinc un sistema dominat pels individus i quan aquest sistema es converteix en un col·lectiu. Una cosa que pot parlar d'intel·ligència col·lectiva. I per la part final, el llenguatge. El llenguatge per molta gent que treballa en biologia evolutiva i també avui en dia doncs, a intentar abordar-ho des de les teories de les transicions de fase, és un problema extremadament complex. Val? El llenguatge ens fa diferents. El llenguatge humà, malgrat que hi ha altres llenguatges i altres formes de comunicació a la biosfera, clarament ha fet un salt des del punt de vista estructural, des del punt de vista de la capacitat generativa, que és extraordinari. No? Com comença el llenguatge? Com passa això? Val? I penseu que no és un problema trivial perquè afecta no només aquesta qüestió, sinó afecta qüestions d'altre tipus, com per exemple les suposades intel·ligències artificials que fan servir llenguatge natural, etc. Quins límits tenen? Vale? Malgrat que es fa molt de bombo i platillo sobre això, està molt lluny de dominar aquest tipus d'estructura. Bé, una cosa que també és exemple en maco, i tornem a les idees aquestes de l'ecologia, l'evolució, la informació, és que el llenguatge, en molts sentits, val? I a moltes escales, el podem veure fins a cert punt des del punt de vista de l'ecologia. Hi ha una ecologia del llenguatge. Aquest és un treball que vam fer fa uns anys, proposant aquesta idea de l'ecofísica del llenguatge, perquè resulta que si vols entendre, per exemple, la diversitat, fixeu-vos que els llenguatges, igual que les espècies, tenen una gran diversitat. Avui s'estima que hi ha encara uns 6.000 llengües al món. Val? Desgraciadament, com passa amb les espècies, també les estem perdent. Les estem perdent ràpidament. Val? Doncs podem explicar aquest fenomen? I resulta ser que sí, que tenim mecanismes i models que es basen un altre cop en models molt simples de com els individus es transmeten la informació, de com es comparteixen els llenguatges, els lexicons, etc. I sota quines condicions aquesta compartició pot donar lloc a diversitat i que aquesta diversitat es pugui mantenir. I es fan unes prediccions molt maques. I en aquest article en particular fem una comparativa precisament del llenguatge a diferents escales i els ecosistemes. Val? I també aquí us diré que una cosa bona d'aquest camp és que hi ha moltíssima informació per abordar problemes com, per exemple, la presència de lleis d'escala, la presència de punts de canvi de comportament. En aquesta gràfica d'aquí doncs, hi ha llenguatges que són països que tenen alta diversitat, països que tenen una baixa diversitat i, sobretot, això on pot fer una teoria molt ben construïda. Un universal que veiem en les llengües és la llei de Zipf. Val? Essencialment, la idea és la següent. Si agafeu les paraules d'un text molt llarg, avui en dia això podem jugar molt, doncs mireu quantes vegades surt la primera, quantes la segona, quantes la tercera, i les ordeneu. Això és el rang, d'acord? Des de la més freqüent a la menys freqüent. El que veureu és que de manera molt general surt aquesta llei, que està en escala logarítmica, val? Que ens diu que hi ha una distribució on algunes paraules són increïblement abundants, la gran majoria són molt poc abundants, val? Però l'exponent d'aquesta distribució està sempre al voltant d'aquest menys 1. Val? Vol dir alguna cosa això o no vol dir res en especial? I quan més en sabem, més clar està que vol dir alguna cosa important. I d'on surt? D'on surt la llei de Zipf? Val?
Bé, una proposta que vam fer fa uns quants anys amb el Ramon Ferrer i Cancho, que és un dels grans especialistes en entendre precisament l'origen i la rellevància de la llei de Zip, va ser aquesta idea, inspirada en una proposta d'en Zip mateix, val? Que es basa en el que s'anomena el least effort, no? El principi del mínim esforç. La idea era la següent. Perquè ens comuniquem de manera eficient, vale? Una cosa que és desitjable, com a mínim, com a precondició, és que els costos de qui parla i de qui escolta, vale? No siguin grans, siguin el més baixos possible. Com s'entén això? Doncs aquí tenim el Harpo i el Groucho. Vale? Hi ha una pel·lícula en la que el Harpo toca una bocina i el Groucho, és una escena còmica, òbviament, la interpreta de diferents formes. No? Això seria el cas de que el que parla fa el mínim esforç. En quin sentit? Jo utilitzo una paraula o dos o tres per referir-me a tot. Val? Però clar, el món té molts objectes, no? I accions. Malament. Això vol dir que el que escolta ha de fer un esforç extraordinari, no? Per decodificar què estàs dient. Els robots de dalt, val? Que es fan servir per estudis de llenguatge, poden fer el contrari, no? Escollir un terme per referir-se a cada objecte del món, a cada acció del món. Val? Això, per al que parla, és l'esforç més gran, que té un lexicó molt complet. Pel que escolta és l'esforç més petit, perquè tot està ben codificat. D'acord? Bé, això es pot plantejar en termes de la informació, agafant aquests esforços com entropies conjuntes, no importa ara exactament com es fa, vale? Però es pot utilitzar per veure com es resol això, com es resol aquesta tensió entre jo vull fer el mínim esforç, jo vull fer el mínim esforç, però ens hem de trobar algun lloc. Vale? Doncs, si aquests esforços són del mateix tipus, del mateix ordre, veiem la transició de fase. Per un cantó, hi ha una fase on l'esforç del que parla és mínim, que tenia aquesta estrella, vale? Hi ha una paraula que és l'esfera blanca i al voltant tots els significats, vale? Però clar, molt dolent per la informació, no comuniquem res. A la part de la dreta teniu aquestes parelles blanques-negres, és que cada paraula té un objecte o acció definida. Val? Màxim esforç pel que parla. Però la tensió entremig, val? Es resol en el sentit de que quan estic aquí enmig passa una cosa molt interessant. No tinc ni l'estrella ni tinc la relació 1 a 1. Apareix una relació on les poques paraules s'usen molt, la majoria s'usen poc i la llei que se segueix és la llei de Zip. Vale? Això ens va inspirar per fer altres treballs amb el Luis Sionay, per exemple. De fet, hi ha tot un espai de possibilitats que potser corresponen a diferents formes de comunicació. I també hi ha un problema important, que és que la teoria clàssica que es va formular de la informació de Shannon no dona cap importància al significat. No? Es fa una teoria on què volen dir les coses que estem dient no juguen un paper, però es pot introduir d'una manera consistent. I des del punt de vista formal vam aconseguir també provar de manera rigorosa i analítica que quan hi ha aquesta tensió, què és el que passa a transicions de fase? Val? Hi ha dues tensions entre ordre i desordre, per exemple. Doncs a la transició de fase es resol i allí sorgeixen propietats emergents que podem viure al món real. Val? Des del punt de vista de, per exemple, coses que també han estat molt importants, no? Que és, per exemple, com sorgeix la gramàtica i com la gramàtica acaba sent una gramàtica que acaba sent universal. Val? Una pregunta molt de fons. Val? A dalt també us poso un exemple de que, només mencionar-ho, de que les paraules, penseu que nosaltres en el llenguatge apareixen de tant en tant paraules noves. Les paraules noves per què fracassen o per què tenen èxit? Val? Doncs resulta ser que té a veure amb un fenomen totalment connectat amb l'epidemiologia. Val? Quan es podràs propagar en el sistema i propagar-te de veritat? No? I en l'epidemiologia aquesta és una propietat molt important, com avui en dia ja sabem perquè està per la tele, ens ho expliquen, perquè quan tens un paràmetre d'infecció que passa d'un llindar, passes de no propagar a propagar. Val? I això doncs, té grans implicacions. Doncs sobre això també hi ha hagut treballs molt interessants, encara que està, diria que quasi tot per fer, val? De en quin moment pots realment aconseguir que un llenguatge domini una comunitat, val? Una comunitat des del punt de vista de l'evolució. I sobre això hi ha idees i metàfores molt boniques i molt interessants. No? Per exemple, hi ha gent que ha comparat el llenguatge amb un virus. Val? I és una comparativa interessant, perquè el que venen a dir és que el llenguatge és com un metasistema, vale? Que sostenim nosaltres, els parlants, i que infecten el cervell dels nens. Això, ja sé que sona fatal, això, eh? Però infecten en el sentit que el cervell està com preparat per absorbir el llenguatge d'alguna manera. Vale?
l'embodiment, el fet que això tenen cos. Els robots són objectes físics, val? Influencia de manera enorme les possibilitats de l'evolució. I la segona és que per poder referir-se correctament a coses com una bola vermella va de dreta a esquerra, necessites una estructura gramatical, vale? Perquè aquesta va ser una propietat emergent. Us comento un treball que vam fer, molt breument, perquè estic contentíssim d'aquest treball, un estudi de l'aparició de la sintaxi en nens. Val? Una cosa que sabem, i tots els que teniu fills ho sabeu perfectament, és que els nens tenen aquest procés de desenvolupament que va des de no parlar, fer sorolls, fer servir una paraula, fer servir dues paraules, però quan arriben als 2 anys, aproximadament, no hi ha una fase de 3 paraules. Val? Passa, hi ha una revolució. És a dir, algun dia anem pel carrer, com em va passar a mi, i la meva filla em va fer una frase que tenia tota una estructura interna, val? Sobre la seva professora, que l'altre dia va fer no sé què, i llavors s'acabava la frase. D'on surt això? No? El que diem a vegades el salt de 2 a infinit. Val? I l'estudi amb eines de la física de la xarxa, podem estudiar la xarxa que connecta les paraules, la xarxa sintàctica, ens va fer descobrir una cosa interessantíssima, i és que al voltant d'aquests 2 anys, aquesta revolució l'observem perquè la xarxa passa de ser una mena d'arbre amb una certa estructura a una xarxa que té propietats totalment diferents. I quan dic totalment diferents vol dir que no ho podem explicar amb aquell procés que us comentava abans de percolació. De que em connecto més i ara soc un sistema. No ho podem explicar amb això. Hi ha alguna cosa intrínseca al cervell, d'acord, que fa que aquesta estructura que sorgeix sigui possible. I acabo, eh? Coses que falten. Què ens falta realment de fonamental per acabar d'entendre la complexitat? No? Encara no tenim teories generals, no? Que era una mica el somni que sempre hem tingut. Un aspecte d'això és la computació. És a dir, els sistemes vius fan servir informació i una cosa clara que ens connecta, però de diferents formes, val? És el fet que són qualsevol sistema viu és que anomenem un sistema complex adaptatiu. És a dir, comentava abans d'agafar informació del medi, processar-la i respondre de forma adaptativa. Val? I això té moltes formes de passar. Val? El John Hopfield té un article que no es coneix massa, jo ho recomano sempre, on proposa aquesta idea de que és la computació, val? El que fa diferent la biologia de la física, d'una manera realment profunda. I ens queda molt per explicar. Val? I una de les coses que jo crec que és molt central i que crec que comencem a entendre de per on es pot atacar és que, fixeu-vos, la llei de Zipf, per exemple, és un universal estadístic, és a dir, jo observo una regularitat en la distribució de paraules, de la seva abundància. Però en el llenguatge, val? On hi ha 1000 cares possibles dins de la lingüística, hi ha també aquesta idea de les gramàtiques universals, no? De classes perfectament definides, vale? amb un esquema computacional, des de les coses més senzilles, vale? A les formes més complexes, no? Que permeten fer llenguatges recursius complexos, etc. No? La jerarquia de Chomsky. Hi ha alguna cosa entremig? És a dir, podem apropar-nos des de la complexitat de la física estadística a aquesta complexitat? I pot ser que sí, pot ser que sí, mirant els universals des del punt de vista aquest de la computació, de la màquina de Turing, etc. La Gemma de les Cuevas ha estat treballant sobre aquest tema, ara estem començant la col·laboració, pensant en això, perquè resulta ser que models de transicions de fase de sistemes purament físics, no? que anomenem sistemes de spins, i coses com la màquina de Turing, que té aquesta connexió amb la computació del llenguatge, sembla que hi ha una connexió profunda, val? Que hem d'estudiar. I res més. Us he intentat convèncer, espero que més o menys ho hagi aconseguit, de que darrere d'aquestes grans innovacions biològiques podem tenir una teoria i podem tenir una inspiració enormement profunda des de la física, des de la física de la complexitat, des d'aquesta visió on descomposo el meu sistema amb agents molt simples, aquests agents poden fer coses enormement complexes, donant lloc a grans innovacions. I això és tot el que us volia explicar. Moltes gràcies, Ricard. Realment, les possibilitats de la física en tots els camps desborda tota imaginació. No sé, suposo que ara obriré els participants a veure perquè donem lloc a preguntes si és que volen preguntar alguna cosa. Hi ha una mà alçada de la Núria Ferrer i li dono veu.
Endavant, Núria. Home, els vídeos sí, han jugat un paper importantíssim. Quan més en sabem, més clar és això. No? Han sigut molt possiblement el motor de la complexitat. Sabeu aquest exemple que us comentava, la vida artificial, no? Que teniu un ordinador, apareixen paràsits. Els vídeos no deixen de ser, la majoria d'ells, no? Paràsits moleculars. S'aprofiten de la informació de les nostres cèl·lules per reproduir-se. Per què? Doncs probablement perquè hi ha això, una cosa que sempre he pensat, que és, ho veiem a tot arreu, no? Els paràsits semblen una de les parts universals i inevitables de la complexitat. No tenim un teorema per això, però sembla que no hi ha manera d'escapar-nos. No? I han promogut l'augment de la complexitat, perquè per escapar dels virus han inventat estratègies noves, no? Pot ser la recombinació, poden ser altres coses. No? I a totes les escales veiem això. Però els virus han jugat un paper important a totes les escales. Per una banda, són agents patògens i està clar que històricament, si mireu la història de la humanitat, ens ha hagut d'enfrontar a diferents pandèmies. Aprofito per recordar que hem estat capaços d'eliminar de la Terra un dels virus que més letals que va existir mai, no? De la varola. I estem quasi a punt d'eliminar el de la pòlio. Val? Això s'hi ha de seguida, però realment és una cosa que demostra fins on podem arribar. I el Covid, doncs, desgraciadament, ens redescobreix coses que ja sabíem. No? Ja quasi tothom s'ha oblidat de la pandèmia de Sida, que va matar a milions de persones. Quan es va acabar aquella pandèmia, dèiem això de... Bueno, allà sí que m'ha après la lliçó. No? I desgraciadament hi ha algunes lliçons que no les hem après. No? Però bé, és un recordatori també de que... Hi ha una ecologia a la que estem posant els límits, no? I que aquesta no és una predicció nova. O sigui, la idea de que hi haurà virus emergents està a la literatura des de fa molts anys. No? El Covid ha tingut aquesta gran desgràcia de propagar-se a escala global. Però hi ha hagut molts events de propagació que han passat més localment, regionalment, a vegades limitats a parts de continents, que ens recorden això. L'ecologia genera diversitat i els humans pressionem aquesta diversitat per posar en contacte coses entre si que no haurien d'estar en contacte. No? Hi ha moltes lliçons que podem aprendre. I el que deia el Dani al principi, l'epidemiologia és una de les disciplines on els físics, curiosament, han contribuït més, perquè en l'actualitat els millors models epidemiològics que hi ha, de fet, han sorgit de l'explosió de desenvolupaments que es va donar a principis de segle, quan van aparèixer, començar a fer-se la teoria de xarxes. Val? Uh-huh. Les eines de la física han demostrat l'enorme capacitat de fer models predictius. Gràcies. També hi ha una pregunta del Josep Fontcoberta. Josep Fontcoberta, engega el micro i pots parlar. Bueno, bona nit i gràcies a tots dos per les xerrades que ens heu fet. Fantàstic sentir el Dani i l'Unicar. He estat supercontent de tenir-vos aquí. I de veritat, i del record que heu fet del Wagens i de tots vosaltres. Jo no sé res del tema que heu parlat, però m'ha agradat molt la xerrada. Trobo que has fet un esforç per explicar això a la complexitat de manera més o menys senzilla, no? Però jo m'ha quedat un dubte, que jo crec que ho has intentat explicar, però he sigut incapaç d'entendre-ho. Per què la complexitat acaba guanyant sobre la simplicitat? No acabo d'entendre, crec que ho has dit, però se m'ha escapat el missatge de per què això passa. Tens tota la raó, i de fet és un error meu, perquè és una cosa important i que torna a connectar amb una cosa en la que el Wagensberg insistia molt i que avui en dia s'està demostrant que era correcta. La idea aquesta de que si part de la meva complexitat que guanyo i que té un cost, no?
té a veure amb que sóc més capaç de, el que deia el Banc, reduir la incertesa del món extern, és a dir, ser més capaç d'absorbir les fluctuacions externes. Això em dona un avantatge, val? Que pot ser molt gran, tan gran que, de fet, el fet de ja no ser una sola cèl·lula, un replicador senzill, val? No és un problema. I aquesta és l'estratègia que veiem a la biosfera. Jo puc ser més complex, val? Però si, per exemple, dins meu tinc una divisió del treball, una cosa que també veiem a la humanitat, no? Quan es formen les societats, la divisió del treball dona enormes avantatges. Perquè cada part del sistema pot ser molt eficient i si s'integra correctament, d'acord? Això pot fer que el sistema com a tal, a lo millor no fa mil, quan es replica no fa mil individus, en fa pocs, val? Però aquests individus tenen la seguretat que persistirà. Val? I és aquest guany d'informació i el guany de reduir la incertesa, val? Perquè en el fons és com t'estàs preparat per les fluctuacions, el que dona aquest avantatge enorme. Diré per això que els passos aquests per fer una teoria on això s'expliqui bé han costat molt d'aconseguir. No? I ara mateix s'està treballant en aquest camp de la termodinàmica estocàstica perquè creiem que es pot fer una teoria on ensenyis que els primers agents que van aparèixer, les primeres protocèl·lules, on estava realment la termodinàmica era molt important, crec que es podrà demostrar doncs, que el guany d'informació dona un salt qualitatiu que et permet mantenir aquesta complexitat. Ja m'ho he entès una mica millor, gràcies. Gràcies, Ricard, gràcies. Clar, jo m'ho imaginava així a gran escala, doncs no sé si acabarem tot el planeta estant ocupat per sistemes complexos a llarg termini o acabarà tot el planeta sent ocupat per sistemes molt més simples, no? Virus, bueno, l'aigua... Pensem no veig que... molt bé l'escala de temps, això. Bueno, l'escala evolutiva com funciona. Però estem els dos, eh? Pensa que és una biosfera on els organismes complexos com nosaltres i tots els vertebrats i que tu, les plantes i tal, són una part de la biosfera, ¿vale? Però la simplicitat està allà també. No? Hi ha aquesta biosfera que estem redescobrint ara, el microbioma, que és d'organismes extremadament simples i ells són la majoria, no? O sigui que sempre tenim aquesta coexistència, no? No hi ha un guanyador únic aquí, no? No menys. Bé, l'Oriol Guas ens diu que ell no té micro, però tot i així tenia un comentari a fer. Diu concretament, gràcies per la presentació, Ricard. Disculpeu que no tinc micro. Una pregunta en base a tot això, el que has dit. Així com les lleis de la física són universals i vàlides a tota la galàxia de l'univers, creus que la teoria de l'evolució de Darwin també gaudeix d'aquesta universalitat? És a dir, la vida extraterrestre també s'hauria de desenvolupar segons la teoria de Darwin o tal i qual? S'entén avui en dia? Moltes gràcies, Oriol Guas. Vale, bueno, moltes gràcies, Oriol, molt bona pregunta. Òbviament, com a científics hem de ser prudents, sempre, de fer afirmacions molt categòriques, però, dit això, crec que sí. Crec que és que no hi ha escapatòria. De que la idea aquesta de que tinc replicadors, que els replicadors tenen que competir per recursos limitants i que, inevitablement, sempre hi ha errors, de que quan una informació es copia sempre hi ha errors, aquesta és la base de la teoria de selecció natural. Per molta abstracció que vulguem fer, jo crec que serà inevitable que aquesta sigui una llei universal pels sistemes vius allà on passi. No, no hi ha cap més pregunta i ja la contesta de l'Oriol Guas dient gràcies, Ricard. No tinc cap més pregunta. No, de moment no. Sobre això, si puc, afegiria que una cosa molt interessant que si jo fos jove i tingués que decidir ara què dedicar-me, doncs ara que sorgeix tota aquesta idea, tot aquest camp dels exoplanetes, clar, és una precisament, si penses en les possibilitats que tens més enllà del nostre planeta de generar complexitat, des de complexitat química o, si, a més, si hi ha sort, i algun dia veiem, que és el gran repte també que apareix de detectar vida en un altre lloc, en un altre món, o les evidències, doncs serà una oportunitat increïble realment de fer teories d'això. És a dir, la vida a qualsevol altre lloc té les limitacions que té la nostra vida. El codi genètic estarà forçat a passar també per
universals com els que estem descobrint des de la teoria, són preguntes fascinants, no? I el bo és que potser en unes dècades hi ha les respostes. També una pregunta de l'Antoni Giró. Si engegues el micro, et dono veu. Ricard, sí. M'ha fet molta il·lusió de veure't i et felicito, perquè has explicat coses que són molt complexes i estan tan ben explicades que semblen senzilles, però no és veritat. Després, quan hi entres, hi ha molta complexitat i molta dificultat darrere. Realment, he disfrutat. Vas tenir un bon mestre, amb el Wagens, o sigui? És evident, és evident. I jo també és de les bones experiències que vaig tindre de començar a fer els programes de simulació del Barcelona Grama amb el Wagens i amb en Margalef i que va derivar tant. Però realment he disfrutat i he vist l'amplitud de tot el que has estat treballant. I el que sí més m'abrevella és que a vegades coses tan complexes tinguin unes lleis que semblen molt senzilles, que sintetitzen d'una manera brutal tota la natura amb diferents camps. I realment has fet una pinzellada de tots els camps que he disfrutat moltíssim. Moltes gràcies i moltes felicitats, sincerament. Gràcies. Torno a intervenir per dir que l'Oriol Guas ha afegit un comentari que és: vaig ser doctorant teu fa quasi 30 anys, el millor curs que he fet mai, tot i que m'he dedicat a altres àrees de la física. Jove, jove, jove no sóc. Molt bé. Hola, Maria Àngels, intervinc, amb el teu permís. Sí, tant. Jo crec que la xerrada que hem escoltat avui, de fet, ens demostra el que dèiem en començar. Molts de nosaltres som professors a la universitat i d'en Wagens hauríem d'haver après o hauríem d'intentar aprendre que el més important és transmetre la passió per engolir coneixement, per descobrir, per la recerca. En Ricard és l'exemple ideal. Sortia de les classes d'en Wagens, anava a la biblioteca a seguir buscant del que havia après. Ens cal, doncs, transmetre aquesta passió, ens cal que, diguem-ne, fer descobrir el fascinant que és, i especialment la biologia és fascinant absolutament, i vista en ulls de físics encara ho és més, i aconseguir que en Ricard i els que ens dediquem a la biofísica tinguem molts estudiants i puguem, diguem-ne, seguir treballant amb força en aquest món tan apassionant. Moltes gràcies, Ricard. Com sempre, un autèntic plaer, tot i que no he vist cap dibuix dels teus en les transparències. No he pensat. Moltes gràcies. Bé, queda una pregunta encara pendent. El Joan diu, i la fa a tothom, però jo penso que va dedicada clarament al Ricard, diu: a les transferències al principi hi havia una pregunta. Podrem crear una màquina conscient? Podria en Ricard desenvolupar una mica més aquest punt? Bé, aquesta sí que realment, si pensem en preguntes a la frontera, aquesta està a la frontera. És una pregunta que jo crec que és rellevant plantejar per el següent motiu. Primer, no hi ha cap obstacle perquè això no pugui passar. Segon, comencem a tenir algunes pistes de per què la consciència, no, la consciència que és aquesta cosa tan estranya per nosaltres, sobretot, no? Encara que avui es parlen de nivells de consciència, etc., per nosaltres és una cosa especialment peculiar, perquè ens permet interrogar-nos a nosaltres mateixos, no? Per què tenim pistes de com va començar la consciència? Perquè una cosa que hem après, i això també hi ha treball que s'està fent en marxa, de com intentar, d'alguna forma, fer teoria d'aquesta transició, és que una cosa que fem importantíssima pels humans és identificar les emocions dels altres. Dir d'una altra manera, algo així com saber què pensa l'altre, no? Des del punt de vista de la selecció és molt important. Si jo formo part d'un grup, que jo pugui identificar en el meu interlocutor si té por, si té pena o si és un perill, és molt important. I hi ha unes parts del cervell, no, se li ha dit de les neurones mirall, un sistema de reconeixement d'això, que vol dir que jo faig un model de l'altre, que jo em puc posar en el lloc de l'altre, que té a veure també amb que em pugui reconèixer en un mirall, etc. Clar, si ho penseu, si emergeix una propietat com aquesta, si jo puc fer un model de l'altre, és quasi inevitable que pugui fer un model d'ell mateix, val? I que d'aquí sorgeix aquesta cosa tan xocant que és l'autoconsciència, que probablement és un epifenomen, és a dir, no és una cosa que selectivament sigui important, val?
Tot això que dic són conjectures basades en observacions i que una de les grans coses que serà molt interessant veure és si podem fer, per exemple, que sistemes robòtics puguin desenvolupar una cosa d'aquest estil. I menciono això també, que és molt important, perquè avui en dia, com deia abans, estan passant moltes coses en el camp aquest de les xarxes profundes, etc., on, curiosament, els físics tornem a dir coses interessants, però que a vegades es fa molt de rebombori per no res, no? Tots tindreu al cap, per exemple, aquest vídeo que es va fer viral, que surten dos gossos de Boston Dynamics, d'aquests gossos robòtics que van una cosa de l'altra i un obre la porta i l'altre passa i tal. I recordo que quan va sortir això, si miraves a Twitter, per exemple, doncs la gent deia, ostres, Terminator, estem perduts, la intel·ligència ja ha vingut. No, perquè els robots facin això és una tasca superconcreta, se'ls ha entrenat totes les hores que feien falta perquè fessin això. Preguntem-nos, què passa amb els robots aquests quan han passat la porta? Pues són tots desgraciats que estan allà, que no fan res, perquè ja està, s'ha acabat la tasca. Val? I això és important tenir-ho present. Les màquines aquestes que fan intel·ligència artificial estan enormement lluny de ser res que tingui a veure amb la intel·ligència. I aquí és on jo sempre insisteixo, és on el que hem après de l'evolució i de les transicions que ens han afectat a nosaltres com a espècie, on realment hem de posar-les allà en valor. No? Ninguna màquina reconeix les emocions de ningú, ni té intenció, ni té una cosa importantíssima, que pot semblar no tan important, però ho és, el temps. Algú va dir que els humans som com màquines del temps. Per què? Perquè nosaltres no només tenim una visió del passat, molt ben organitzada, amb grans estructures, sinó que el mateix sistema genera futurs. No un, no, els que siguin. Val? Nosaltres sabem què és el temps i està internalitzat i l'entenem. Absolutament ninguna màquina que s'hagi fet a l'actualitat ni crec que es faci en un futur proper incorpora cap d'aquestes coses. I si no tenim aquestes peces, oblidem-nos de tenir la consciència o la intel·ligència. Pel YouTube fa una pregunta, diu que si pot comentar alguna cosa de la vulnerabilitat dels sistemes complexos, com més ho som, més fàcil és que col·lapsin. Bueno, aprofito per saludar el meu director de tesi, el Quim Valls. Salutacions, Quim. Els sistemes complexos tenen vulnerabilitat, sí, però aquí també de la biologia hem après molt, no? Els sistemes biològics, penseu en l'interior d'una cèl·lula, que a vegades es compara la cèl·lula amb un ordinador, no? Però si mirem a l'interior d'una cèl·lula, allò és un cacau considerable, eh? Cacau considerable és com el resum del que podem veure. Hi ha molt de soroll, tot està superempaquetat, movent-se d'un cantó a l'altre. Malgrat aquest aparent desordre, la capacitat computacional d'una cèl·lula per prendre decisions i tal és increïblement fiable, increïblement robusta. La biologia ha desenvolupat una sèrie de coses, gràcies a l'evolució, que la fan més fiable. I això, curiosament, ho veiem i menys vulnerable. Val? Ho veiem, curiosament, per exemple, quan ho fem en el món artificial. Tu, si construeixes un circuit, val? Fem un circuit qualsevol, un passavant del que vulguis, hi ha unes regles bàsiques en les que un enginyer les fa. Val? Però tu pots evolucionar. És a dir, pots agafar un ordinador i evolucionar un circuit començant per l'atzar, fent selecció natural a l'ordinador i evolucionar un circuit que faci la mateixa funció, un passabanda. I val molt la pena fer-ho. Si podeu mirar un article d'aquests que ensenyen aquestes coses, és molt divertit, perquè quan mires el circuit evolucionat, bueno, ves un circuit molt polit, sembla elegant i tal, però claríssimament diferent del que faria un enginyer. I, de gratis, és un circuit que té una cosa molt bona. I és que hi ha unes quantes peces del circuit es pot treure i segueix funcionant. Val? Perquè l'evolució reutilitza. I curiosament, això que sembla, pues, ostres, el bricolatge, no? Quina cosa més penosa. El bricolatge, de manera gratuïta, de manera, o sigui, sense demanar res més, automàticament porta mecanismes de ser més fiable. Val? I és una cosa sobre la que podem aprendre molt a l'hora de dissenyar objectes en el nostre món, no? Molts agraïments, Ricard, perquè el Quim Valls també diu moltes gràcies, una abraçada. El Joan diu que coneix també el Ramon Ferrer i està molt content de saber a què heu col·laborat. Realment, un es queda meravellat amb la física. Pot
atacar tots els camps, i sempre ens deixa meravellats d'alguna manera, des de lo més petit a lo més gran i a lo més complexa, que és la bio. Mm. El que passa és que suposo que poder reproduir el que seria un cervell humà ha de ser una cosa, i estudiar-ho i les relacions que comporta ha de ser una tasca dificilíssima. Per mi, si hi ha, com aquell que diu, és complexa una cèl·lula, tot el que hi ha allà dins, doncs imagino que el cervell ha de ser més, perquè són un munt de cèl·lules connectades amb xarxa, unes xarxes que es connecten i es desconnecten, com aquell que diu, de forma automàtica o de forma volguda entre elles, i sí, realment és un món, un altre món. Sí, sí. Malgrat això, m'agradaria fer un parell de comentaris. Una cosa, crec que molt maca, que jo crec que és una de les coses bones que aprenem els físics, és pensar de manera, anar al model mínim per intentar entendre un fenomen, no? Que moltes vegades, per algú que no estigui a la física, costa de fer aquest salt, no? Perquè la complexitat del que veus és fàcil que intentis pensar que tot això ho necessito incorporar. I hi ha dues lliçons importants que m'ha après. Una és, quan fas un model, i els físics en això estan bastant hàbils, quina pregunta et fas? No? Perquè per decidir, a vegades et diuen, i com saps un model si has de renunciar a més o menys coses? La pregunta és important. Jo, per exemple, als meus estudiants hi ha un problema, és un problema molt paradigmàtic, no? Que és els virus, una altra vegada, els virus que infecten bacteris, i que hem acabat descobrint que controlen pràcticament el clima, doncs poden ser tenir un cicle on creixen i rebenten la cèl·lula, el cicle lític, o es poden incorporar al genoma i es queden allà com dormits. Val? Bé, doncs, aquesta decisió es pot explicar de manera extremadament simple amb un circuit booleà molt bàsic, com si fos un interruptor, dos interruptors connectats entre ells. Val? Això respon a una pregunta, és com és que hi ha aquest cicle binari de decisions? Val? Clar, si tu em dius, vale, però jo en realitat vull saber com emergeix aquest cicle o com tractar-ho, com fer un tractament o el que sigui. Però la pregunta és nova, la pregunta requereix incorporar més complexitat. I acabem mencionant el cervell, clar, aquest és el super mega repte, no? La matèria més complexa, no? que deia el Wagensberg, no hi ha res a l'univers més complex que això. Doncs, crec que hi ha unes lliçons que hem d'aprendre. Primera, malgrat que fer un model del cervell pot ser una cosa que ja veurem si es pot fer o no, no? Els físics, una altra vegada, han fet aportacions molt importants. L'any 82, el John Hopfield va escriure aquest article del model de Hopfield, no? Que va ser una revolució, que va donar un impuls enorme a les xarxes neuronals, on ell feia què? Deia, bueno, vull explicar un fenomen que és molt comú. Nosaltres ho fem automàticament, la memòria associativa. Quan tu m'ensenyes una imatge, per exemple, una caricatura d'algú, jo, encara que sigui una caricatura, té dues dimensions, blanc i negre i tal, puc saber de seguida qui és. Val? És una cosa que el nostre cervell ho fa amb una eficiència extraordinària. Val? Si trenques aquest paper abans d'ensenyar-me'l i només ensenyes la meitat, jo puc saber qui és, també. Val? Això es diu de seguida, però no hi ha cap programa que faci això. I el John Hopfield va fer un model d'aquests models de la física tan simples, suposant un sistema que no té cap programa, els elements neurones són apagat o encès, ho connecto tot junt, faig una sèrie de coses que semblen ridícules i apareix una funció d'energia i tot d'una resulta ser que té la capacitat explicativa de dir com podria ser una xarxa neuronal així fins i tot molt simple, tingui memòria associativa. I això va ser revolucionari, va inspirar enormement tot el camp. Val? Clar, d'aquí, això que dèiem de simular un cervell, hem de ser prudents a l'hora de plantejar-ho. I, per exemple, jo sí que crec que ha estat una aproximació desafortunadament no correcta, perquè no dic que no sigui vàlida, aquesta idea d'anem a intentar fer una simulació amb ordinador molt detallada de totes les neurones connectades entre si i tal. Això realment què és el que explica? Val? Perquè sense un cervell que està interactuant amb el seu ambient, potser un cervell que hi ha moltes estructures que venen de l'evolució, que hem entès bastant bé, sense tot això potser una simulació del cervell no té cap sentit. No?
amb els sistemes socials existeix també aquesta capacitat d'evolució. Home, depèn que vostè vulgui dir amb això. És a dir, sí que hi ha dues coses importants. Com deia abans, no? Els humans hem evolucionat com a espècie social i això és claríssimament una part importantíssima del nostre èxit. No? Ser cooperadors ens dona uns avantatges extraordinaris. Val? I com us deia abans, les grans innovacions biològiques moltes tenen a veure amb l'aparició de cooperació d'algun tipus. Val? Cooperació entre molècules per replicar-se, però també la cooperació entre individus per ajudar-se entre ells. Val? Això és molt més poderós que purament competir. Si ens acostem a l'escala de la societat actual, doncs, home, sí que hi ha hagut coses interessants que han aparegut, no? Que és el fet de que nosaltres hem externalitzat la informació, no? El llenguatge és una part d'aquesta externalització. Ara vivim una situació on l'externalització de la informació és brutal i on, per exemple, coses com les notícies falses, no? Curiosament, canvien molt la forma que la nostra societat acaba percebint, tenint una percepció clara de la realitat i, si voleu, de la veritat i de la mentida. Però la bona notícia és que, un altre cop, els físics estem dient coses realment interessants sobre això. Val? Primer, que la propagació d'aquesta informació, bona o dolenta, té propietats molt semblants a les que tenen els virus i, per tant, podem abordar el coneixement i la fenomenologia des de l'epidemiologia. No? I aquí, una altra vegada, els físics estem molt ben equipats per teories realment molt potents. I segona, i això crec que és, veient com van les coses, la millor, comencem a tenir algunes intuïcions i idees de què hauríem de fer per combatre això, no? Per combatre la part negativa de la informació que es propaga això, com a replicadors, com a virus, dins de la nostra societat. En el preguntes i respostes hi ha molts agraïments. Si no hi ha cap més pregunta o comentari, Dani, Núria... No? Doncs, Ricard, et donem les gràcies, ha sigut molt interessant. Per mi has obert un altre camp insospitat. Sabia la qüestió de epidemiologia, que ho he incidit moltíssim sobre aquest camp, però veig que no es queda simplement amb això. Crec que hi ha molt més enllà, que hi ha lleis de la física per sota, no solament de propagació o de distribució i connexions per propagar el virus, sinó que hi ha bastant més. És un camp nou, per mi, inabastable, eh? Inabastable. I espero que continueu fent tasques en aquest sentit. Gràcies. Gràcies també al Dani, que ha volgut fer una miqueta de ressenya sobre el Bagens. No teníem temps per fer gran cosa més, sinó només pràcticament a fer una pinzellada. Ens va semblar que era important veure les conseqüències d'una bona idea en recerca que, evidentment, es propaguen amb el temps, que els deixebles la porten a la pràctica, la milloren i l'exposen. Doncs moltes gràcies, Ricard. Moltes gràcies, Dani. A vosaltres per convidar. I moltes gràcies també al Pepe, que ens ha fet de suport des de l'IEC per poder funcionar en aquest sentit. Tinc una paraula demanada de la Núria Ferrer, també, que suposo que vol fer una petita intervenció. Endavant, Núria. Engega el micro. Bé, doncs, en nom de la Societat Catalana de Física, jo també volia felicitar en Ricard i en Daniel per la seva intervenció. Penso que aquests camps de la física que van una mica més enllà del que potser apreníem a la Facultat de Física fa molts anys, doncs són molt animadors i, com ja heu comentat, doncs ens obren uns horitzons nous que ens fan molta il·lusió. Gràcies, doncs, per la vostra intervenció. Moltes gràcies a tota l'audiència, també gràcies al Ricard i al Dani i a tota l'audiència que
s'han interessat per aquesta conferència i li han donat la raó de ser a més a més. Gràcies a tothom.